I l'estrès, dit d'una manera molt resumida, és quan la persona percep que les demandes de l'ambient, laborals o d'altres, en aquest cas seria socials, excedeixen les seves pròpies capacitats. Clar, la feina és un estrès important. Hi ha moltes visites, molta pressió, moltes urgències, moltes no sé què. Els professionals que treballem doncs, tenim aquesta qüestió. Clar, la gent que no treballa té un altre tipus d'estrès. Té un estrès que té més que veure amb la seva realització com a persona, com a professional, les perspectives de futur, etc. Penso que hi ha moltes diferències individuals i que això depèn molt de la personalitat del jove o la jove, però que sí que és una situació d'especial vulnerabilitat en el moment en què una persona està madurant i és un punt crític de la seva maduració aquesta possible incorporació al mercat laboral, però que d'altra banda per joventut i per ganes i per motivació també té moltes possibilitats de superar, diguéssim, aquest punt crític. Una de les coses que va donant força al llarg de la vida és l'experiència. És a dir, una cosa és la preparació tècnica i la preparació per desenvolupar una professió, un ofici, que genera força, ímpetu, constància, voluntat, etc. Tota una sèrie de valors que són importants i que després es van anant com substituint, això m'ho invento, que no sé si va dir així, però per l'experiència, l'aposentament de les qüestions, el saber que ja has vist casos similars.